Avui cuinem suquet de polla o escòrpora. Una recepta que vam cuinar a casa amb en Pep Noguer per la revista Cuina. Trobareu la llista de tots els ingredients a la descripció d'aquest vídeo i en el nostre blog. Per al fumet necessitem una ceba, un tomàquet de pera, oli d'oliva verge, una culleradeta de pebre vermell dolç, 200 ml d'aigua de mar i 750 d'aigua mineral. Si no teniu aigua de mar no us preocupeu, només haureu de posar una mica més de sal durant la cocció. I per al suquet necessitem 1,5 kg de polles, oli d'oliva verge, 5 grans d'all, un tomàquet madur, 5 brins de safrà, 4 patates i mig pebrot verd. La polla té unes punxes molt verinoses. És millor que us la netegin a la peixateria. Aquestes les hem pescat nosaltres, per tant, ens toca netejar-les. Les netegem, escatem, separem el cap, separem les espines dels lloms i tallem el cap per la meitat. Les espines ens serviran per fer el fumet, però primer els deixarem mitja hora amb aigua de mar i gel. I els caps i els lloms aniran en el suquet. Repassem bé els lloms que no ens quedi cap espina. Ens aniran bé unes pinces per retirar-les. Tallem els lloms a trossos d'uns 4 centímetres i els reservem. Per al fumet, agafem la ceba i la tallem a trossos d'uns 2 centímetres. També ratllem el tomàquet i reservem. En una cassola posem oli abundant i en fred afegim la ceba. Engeguem el foc i la deixem enrossir. Afegim el tomàquet i ho deixem coure uns minuts més. Afegim el pebre vermell, li donem un parell de toms i ja podem posar l'espina del peix. En Pep ens explica que amb tot aquest procés estem fent la reacció de Maillard. Enrossim una mica l'espina i ja podem incorporar l'aigua de mar i l'aigua mineral. El deixem bullir a foc ben fort durant 15 minuts. Hem pelat les patates i la Júlia les esquixa, no les talla. Això ens servirà perquè deixin anar el midó. També tallem mig pebrot, fem servir la part de la punta, en fem rodelles i reservem. Ara anem per al suquet. En una cassola posem oli, 5 grans d'all i un tomàquet ratllat. El coem un parell o 3 de minuts i retirem una part de l'oli. En Pep ens explica que si fem servir una cassola catalana en vez d'una cassola plana, necessitem menys oli i no cal retirar-lo. Posem les patates a la cassola, les deixem coure uns minuts i incorporem el pebrot. I quan sigui una mica cuit, afegim el brou. És tot un luxe tenir en Pep Noguer a casa. Ell ens va explicant tot el procés. El foc ha de ser fort, ha de coure amb alegria. Mentre tornem una mica el safrà i quan les patates siguin quasi cuites, l'afegim a la cassola. Això ja fa molta olor i té una pinta espectacular. I mentre en Pep rectifica de sal, nosaltres posem els caps i el peix a la cassola. El peix es cou ràpid. En 10 minuts en tindrem prou. 5 minuts abans d'acabar agafem un parell de trossos de patata, una mica de suc, ho posem en el vas de la batedora, triturem i l'afegim a la cassola. Deixem que passin els 5 minuts i ja el tenim llest per servir. Un suquet de luxe, un plat mariner per llepar-nos els dits. La subscripció al nostre canal és gratuïta. Si ho feu, ajudeu a que el nostre canal creixi i vosaltres rebeu un avís quan publiquem noves receptes.